Viladecans inverteix molts recursos en educació des de fa anys ja, i dintre d'aquesta estratègia de millora de l'educació estem també treballant amb les escoles per transformar els centres, per transformar les aules, per transformar els espais de les escoles per un nou model també educatiu, una nova manera d'organitzar l'educació més adaptada als temps, amb més capacitat de cooperació, de treball conjunt entre els nens i nenes i sobretot més estimulant també per facilitar l'aprenentatge i per facilitar també les noves tècniques d'educació i pedagògiques. L'aposta que ha fet Viladecans per aquest projecte, per millorar les aules, els espais d'aprenentatge de les escoles de primària, és molt important. De fet, crec que és un element impulsor també de canvi de les metodologies, que això des del nostre grup de recerca és el que busquem. I penso que les escoles ara tenen una gran oportunitat per fer-les servir, per traslladar el que aprenen d'aquests espais a d'altres espais de l'escola, i estem davant d'una gran oportunitat per millorar. Viladecans és un clar exemple del conjunt de la província de Barcelona en projectes que tenen a veure amb el món de l'educació, posant a l'eix central de totes les polítiques municipals l'element d'educació, i els equipaments també compleixen en bona part aquesta funció. I he volgut venir en primera persona com a president de l'àrea d'Educació, Esports i Joventut a fer l'entrega d'aquest reconeixement, i reconeixement per aplicar-lo al conjunt d'equipaments que Viladecans té al servei del conjunt dels ciutadans i de les ciutadanes.